Sabies que és un tòpic dir que els vins s'han de comprar amb el calendari de les anyades? Cal conèixer on i qui l'ha produït, el territori i el celler. No n'hi ha prou en saber si un any va fer molta calor i va haver-hi poca pluja, per exemple. Hi ha varietats de raïm que creixen millor en un clima que en un altre i, per tant, dins un mateix celler elaborador, algunes varietats li aniran millor uns climes que uns altres.